Aquest cap de setmana s'han dut a terme els actes centrals de la celebració d'aquesta dècada d'activitat de la Fundació PINAE, que han consistit en recepcions institucionals, xerrades i concerts, per exemple. Divendres a la tarda, amb la presència del conseller de Drets Socials de la Generalitat, Carles Campuzano, l'alcalde de Vilafranca, Francisco Romero, i representants d'entitats del Penedès, es va fer l'acte més institucional, el Fòrum Verger Balaguer. L'acte servia per posar en valor la tasca que entitats del tercer sector, com la Fundació PINAE, duen a terme en col·laboració i suport de les administracions, tant del territori com del govern català, per donar suport i impuls a projectes relacionats amb l'assistència a les persones vulnerables o en risc d'exclusió social, la dinamització econòmica i la cooperació per al desenvolupament, entre d'altres objectius. El conseller Campuzano posava la Fundació com a exemple de la tasca que duen a terme a Catalunya aquestes entitats del tercer sector. Perquè sovint les entitats del tercer sector no només són aliats en la prestació d'aquests serveis, sinó ajuden a construir comunitat, ens ajuden a fer un nosaltres més ampli. Crec que algun dels reptes, els grans reptes, socials que tenim en aquest país, el repte d'una societat en el que cada vegada vivim més anys i que necessitem més suports, el repte d'una societat que no acaba d'erradicar la pobresa, el repte d'una societat que necessita facilitar l'emancipació dels nostres joves, necessita de polítiques públiques poderoses, però aquestes públiques, perquè siguin eficaces, necessiten construir-se de manera conjunta, de manera coordinada, de manera participada amb les entitats del tercer sector com PINAE. Per l'alcalde de Vilafranca, Francisco Romero, l'activitat que du a terme la Fundació és important i recordava també que va permetre donar continuïtat a la feina que feia l'obra social de la desapareguda Caixa Penedès. Per tant, no només assegurar els que ja funcionaven, sinó posar en marxa nous projectes, sobretot en l'àmbit social, en l'àmbit de la gent gran, i per tant el que fa és complementar molt bé el que es pot fer des de la part pública, des dels ajuntaments, en l'àmbit Vilafranca i el conjunt del Penedès. Per nosaltres, recordar Caixa Penedès és una vinculació de la nostra infantesa, una vinculació emocional. Malauradament, les caixes van tenir un trist final, però el que és veritat és que PINAE, amb aquesta persistència, amb aquesta feina ben feta al llarg d'aquests 10 anys, realment ens ha recuperat el que eren els beneficis d'aquesta obra social. Les activitats per recordar aquesta dècada de feina han estat diverses, com per exemple una xerrada que es feia al mateix Fòrum Verger Balaguer, centrada sobre agricultura regenerativa i tot el que té a veure amb el canvi climàtic, va anar a càrrec del meteoròleg Francesc Mauri i de Mireia Torres com a directora d'innovació de Família Torres. Mireia Torres posava l'accent en aprofitar les diferents eines i possibilitats que té la pagesia per lluitar contra la pujada de les temperatures i el descens de les pluges. Porten pèls, densitat de plantació, també l'agricultura regenerativa, que és un tipus de pràctiques que d'alguna manera fomentes la biodiversitat del sòl i d'alguna manera fas que el sòl retengui més aigua, també sigui una mica més resilient front a la sequera. El reg, evidentment, també és molt interessant si un disposa d'aigua, plantacions en alçada, treballar en varietats també que estiguin més adaptades al canvi climàtic, en fi, al final són tota una sèrie d'eines que estan disponibles i a vegades unes, a vegades totes, a vegades poques, no? També va haver-hi temps per a la música i la celebració en família amb el concert que va oferir Damaris Gelabert al Parc del Tívoli diumenge al migdia, una actuació que va engrescar grans i petits amb peces molt conegudes del seu repertori. Però també es va poder gaudir el divendres al vespre d'un concert a la Basílica de Santa Maria amb l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat. En aquest cas, un concert que tenia finalitat solidària per ajudar a la rehabilitació de l'edifici de Can Trabal, la seu del grup d'esplai parroquial de Vilafranca.